Fins a final d'hivern, la neu ha escassejat a la majoria de serralades, de manera que no hi ha hagut possibilitats de portar a terme moltes sortides amb esquí de muntanya. Gràcies a les nevades del mes de març, la cosa ha canviat i molts muntanyencs i muntanyenques han començat a fer ascensions, com aquest grup de dones amb les que avui realitzarem un itinerari. El tercer dissabte de març vàrem quedar amb tot el grup a l'aparcament del poble de Son, a la comarca del Pallars Sobirà. Mentre miraven el mapa i decidien el recorregut a fer, hem sobrevolat aquest llogarret en què destaca l'església romànica de Sant Just i Sant Pastor, datada entre els segles XI i XII. L'edificació disposa d'un altívol campanar de torre quadrada, amb decoració llombarda que destaca l'altiplà on es troba la població. El nostre objectiu està a les muntanyes nevades del fons. Anem primer cap al refugi de Pla de la Font, que està allà, al coll aquell d'allà. I després, si el temps ens deixa, pujarem al pic de l'Opinetó. Des d'aquí fins al Pinetó hi ha uns 1.200, més o menys, de desnivell. En aquest gràfic podem veure el recorregut que ens hem proposat fer, fins a assolir el nostre cim. Gràcies a les recents nevades, només hem de transportar els esquís a l'esquena 50 metres, ja que el mantell nival, encara que de forma discontínua, recobreix bona part de la plana. No és habitual veure només dones esquiadores de muntanya realitzant una ascensió, i encara menys que sigui un grup tan cohesionat que sota el nom de Fèmines ho porten fent durant molts anys. Doncs aquesta història va començar fa molts anys, fa 36 anys. Teníem 18-19 anys, érem molt joves i com anàvem amb grups que hi havia molts homes vam decidir de poder anar nosaltres i sortir una mica del rol de la sobreprotecció o la sobrevaloració. I llavors sortim un cop al mes i anem fent totes les disciplines de muntanya. Ens agrada molt l'esquí de muntanya, però ens encanta escalar les crestes, els barrancs, bicicleta de muntanya, alpinisme, glaç, mixta, ens agrada tot. Ràpidament creuem les planes de Son, a l'inici del qual es troba un centre d'educació ambiental en un gran edifici integrat plenament amb l'entorn. Ja dins del bosc, l'itinerari comença a fer pujada, de manera que realitzem les primeres voltes Maria. Primer érem 3, després vam passar a ser 5 i al cap del poc temps, d'un any i mig, ja érem 11. Totes som del món de la muntanya i de l'alpinisme i d'alguna manera també alternem aquest món amb les parelles, amb els amics, amb els grups que hem fet des de petites, però el nostre grup es manté intacte i una vegada al mes intentem fer una sortida que sigui tècnica i en funció del moment que sigui més de neu o més de roca o més de bici o més de caminar. Podien haver escollit anar a itineraris més emblemàtics, com per exemple l'ascensió a l'Aneto o a d'altres serralades importants, però el seu esperit muntanyenc els porta a muntanyes més solitàries, encara que siguin més modestes. D'aquesta forma, gaudeixen millor de la natura. La primera intenció era de pujar al refugi de Pla de la Font i pujar cap al Pinetó, que és el cim que volem fer, per l'Aresta. Però a mig camí la Laia s'ha donat compte que té una llaga impressionant al peu i ens hem hagut d'aturar i quan s'ha tret la bota i ha vist el que tenia, doncs ha decidit girar cua. Llavors ens ha fet una miqueta més tard i acabem de canviar completament la direcció i en lloc d'anar al refugi del Pla de la Font pujarem al cim del Pinetó per aquest vessant. Aquest és l'itinerari que teníem previst abans de deixar-nos la Laia. I aquest altre és el que fem tot seguit, sempre amb el mateix objectiu, arribar fins al cim.
Per Intrapins anem remuntant una llarga canal que, en alguns trams, és força costeruda. De totes maneres, sense presses, però tampoc sense pauses, pas a pas anem pujant. De tant en tant van rellevant a la que va al davant de tot, obrint la traça, i d'aquesta manera es reparteixen l'esforç. A la pregunta de per què creuen que no hi ha gaires grups de dones practicant esports de muntanya com elles, això és el que ens respon l'Eli. Bueno, jo suposo perquè és un esport que requereix bastant físic, no? És patir una mica sapiguent una cosa que estàs fent que t'agrada. Jo sóc de les primeres que sempre dic com és que me'n fico aquí dintre, no? Però després, quan arribo al cim, quan arribo fent una via d'escalada, una ferrata, estic supercontenta. M'agrada moltíssim i fins i tot el cansament és agraït. No és un cansament de dir estic cansat per la feina, no, estic cansat per una activitat que m'agrada molt. Costa molt també madrugar, estar hores i hores ahí pujant o fer el que sigui. A les dones, doncs no sé, però mica en mica n'hi ha més. Uns metres més i la canal desemboca a la carena de la muntanya, el llarg i suau llom que finalitza el cim. Acabem d'arribar a les planes d'Aires i hem fet un desnivell d'uns 800 metres i des d'aquí hi ha unes vistes espectaculars. Comencem a veure el Parc Nacional d'Aigüestortes i Sant Maurici, amb els Encantats, i aquí sota tenim el poble d'Espot. Aquest és un bon indret per fer una parada, tirar algunes fotos, menjar, descansar i contemplar el paisatge que ens envolta. Cap al fons hi ha el cim del Pic de l'Orri, on es troba l'estació d'esquí de Port Ainé. I més endavant s'intueix la llarga pista que baixa a la base de l'estació d'Espot Esquí. Una mica més a la nostra esquerra i a la llunyania està la Pica d'Estats ben nevada. La maternitat és un possible projecte a la vida d'una dona i en el cas nostre ha sigut el projecte de 8 de nosaltres. Aquestes 8 hem tingut 16 fills, que ara tenen entre 13 i 26 anys. I es porta bé. La maternitat no hauria de ser un impediment i s'ha de fer un bon càsting de parella perquè es pugui compaginar. És important aquesta part perquè evidentment és un condicionant, però és absolutament compatible. L'esport, la natura, és absolutament compatible amb fills. Una rere l'altra, les 5 muntanyenques del grup Fèmines continuen l'ascensió per damunt d'una neu caiguda no fa pas gaires dies. De fet, abans del mes de març, per aquí no haguéssim pogut pujar, com ho fem ara, per sobre d'un gran mantell de neu que, malgrat alguna calva, té continuïtat i, per tant, les pells de foca dels nostres esquís permeten avançar amb comoditat. Cap a la nostra esquerra hi ha la vall del riu Escrita, les aigües del qual provenen de l'estany represat de Sant Maurici, ja al cor del Parc Nacional d'Aigüestortes. De fet, les muntanyes nevades que tenim a la nostra esquerra estan dins del parc i totes elles amb cims al voltant dels 2.800 metres d'altitud, llevat dels Encantats, que són uns 50 metres més baixos. Tot i ser dissabte, són les úniques muntanyenques que estan pujant al cim del Pinató. Per tant, un lloc molt ben escollit amb l'objectiu de gaudir tranquil·lament i en solitud de la natura, acompanyats d'unes magnífiques vistes a banda i banda de la traça. Aquesta és la pala més costeruda, on cal fer un seguit de ziga-zagues per superar-la i, d'aquesta manera, arribar a la part superior de la carena. Noies, la veritat queda superpoc, eh? Estem a 2.540
I clar, el Pinató fa 2.640, o sigui que queden només 100 metres. Que podem, Ja ho tenim. podem. Damunt d'una pala d'immaculada blancor, realitzem les darreres voltes maries, les darreres ziga-zagues abans de que la pendent vagi suavitzant-se a mesura que ens acostem al cim. Aquesta és l'última pala de neu i elles són les primeres en trepitjar-la. Encara que a primer cop d'ull sembli que ja hem arribat al capdamunt de la muntanya, resulta que el cim està més endarrere. Això significa que caldrà caranejar una mica més per arribar-hi. A més, com que no hi ha neu, serà obligat deixar els esquís i continuar a peu. Mira, les amigues són per sempre. Nosaltres portem més de 36 anys juntes i les hem vist de tots colors. I les parelles, tenen data de caducitat i duren el que duren. I per tant és un model que estem donant a les nostres filles també, de que s'ha de cuidar molt les amigues perquè estaran sempre. Mentre anem pujant, a part de l'amistat, també reivindiquen la muntanya amb accent femení. Al llarg de la meva vida he estat presidenta del Consell General de la UE, he estat, encara ho estic fent, directora de la cursa del Basiero, i he de dir que en aquests ambients sempre hi ha més homes que dones. I moltes vegades el que m'he trobat és que els homes, al veure'm que porto un cert càrrec, no saben com actuar o què dir-me o com parlar-me. Es queden com bloquejats perquè no estan acostumats, perquè veritablement hi ha molt poca dona amb aquests càrrecs. Això és dolent, perquè jo crec que les dones tenim una altra manera de pensar, una altra manera de fer les coses i en un equip la diversitat és important. Jo suposo que fins ara, i ara sort que està començant a canviar, la dona era la que s'encarregava més de la maternitat, de cuidar la casa, de fer el menjar, i gràcies a Déu això a poc, també ho he de dir, a poc està canviant. I potser per això les dones no han accedit a càrrecs i menys en llocs de muntanya, de coses relacionades amb la muntanya. Abraçades celebren l'assoliment del cim, de la mateixa manera que ho han fet al llarg de més de 30 anys, quan han superat grans fites del muntanyisme femení per tot el món, des dels Alps a l'Himàlaia. No estan a l'altura com la companyia, i elles en són una bona mostra. Hem arribat al cim del Pinató, un cim que fa 2.646 metres, i tot i que és un cim petit, tenim unes vistes espectaculars, a part que el dia, la veritat, que també acompanya. Darrere nostre tenim el Basiero, després així continuem i tenim els Souvenirs, també tenim els Encantats i, per acabar, tenim el Peguera. És a dir, tenim cims molt importants i molt bonics envoltant aquest cim del Pinató. És el moment d'emprendre el retorn, ja que primer cal arribar a peu fins on hem deixat els esquís i tot seguit iniciar el llarg descens de 1.200 metres de desnivell. Habitualment solem dir que la baixada és la millor part de tota excursió d'esquí de muntanya, però en aquest cas no és així, ja que la neu, a final de la tarda, s'ha transformat molt i no permet realitzar els girs amb seguretat. Malgrat tot, tant la Glòria com la Núria realitzen unes bones esses en totes aquelles pales que la neu ho permet. La resta baixa amb més precaució. Horrible. A trossos. Hi ha trossos que està molt bé, però hi ha altres que està bastant... hi ha crosta i, és bastant xunga totalment. És de la típica neu que no desitgem mai agafar-la, però, és el que hi ha, no? Un cop deixem la carena i entrem a la Canal, la neu encara està més difícil. És més crosta. Això significa que haurem d'anar amb més precaució. Així, fent llargues ziga-zagues de baixada, finalitza la sortida mensual d'aquest grup de dones, les fèmines,
que esperem ho puguin continuar fent durant molts anys.